Mira, jo vaig anar al metge a fer-me una analítica normal i corrent del cap del metge. I, bueno, i una de les vegades em van dir, Neus, t'han trobat alguna cosa al fetge? Bueno, síntomas en sí no. Lo único que yo ya arrastraba en las analíticas me salían las transaminasas altas. Efectivament, després em van fer el control i em va dir el doctor que tenia un voltet al fetge, vale? Un tumor. I jo li vaig dir que és bo o dolent, perquè no sabia. Diu, home, no hi ha res bo fins que no es demostri el contrari, no? Diu, pues ara diu, ja ho mirarem, farem proves. Però automàticament, al cap de 2 dies, ja em va començar a sortir groga, però molt groga, i unes picors, molta picor, molta picor. Què va passar? Que li vaig dir, mira, dic, m'ha passat això. I què fem? Diu, pues no, farem una ressonància magnètica. I me van veure que tenia el tub biliar ataponat, però que és que el tumor aquest l'apretava. Diu, ràpid, això s'ha de fer ràpid ja. I així sí, m'ho van fer, em van posar un drenatge, em van posar tres extensos al conducte perquè pogués anar evacuant, però nena, al cap de poc em va agafar una peritonitis. Bueno, llavors ja, allò per mi era ja l'últim. Vamos a hacer una endoscopia para ver, pues el doctor que me la hizo me dijo, pues le han encontrado unos pólipos ahí, vamos a mandarlo al hospital de día. Vine al clínico, entonces me dice, bueno, pues vamos a hacer las mismas pruebas, una ecografía, un TAC y luego una biopsia. Total, que a las 2 semanas fui, me hicieron todas las pruebas y allí ya el puñetazo final fue esto, ¡pum! I quan em van dir allò del fetge, diu, pues, bueno, ara farem la quimio. Jo pensava, bueno, la quimio serà a que sé què. No, em van donar unes pastilletes per si tenia vòmit, em van donar unes pastilletes per si tenia mareig o no sé què. La qüestió és que ni mareig ni vòmit. Vaig passar de lo millor, vull dir, no em va fer res. I així és un dia, i després un altre dia, i bueno, ni em va caure el cabell. Jo pensava, aviam si em caurà el cabell. No em va caure el cabell. Jo em trobava amb ànims, em trobava molt bé, i dic, és que sembla impossible, impossible que tingui això. Però clar, de tant en quant em trobaven que estava baixa de plaquetes. I llavors van dir, mira, saps què? Ara ja t'aportes no sé quantes seccions de quimio, ara farem ràdio. Però no és radioteràpia, és una altra, radioevolució, no sé com el diuen. I per l'ingle, hi ha una vena que va fins al fetge, em van a taponar totes les venetes que anaven a empalmar amb aquesta perquè la ràdio pogués anar directa al fetge. I ara ja m'ha dit el doctor que, bueno, que això de dintre ja ho tinc mort. En principio estuve 6 meses con las pastillas estas y fue empezar y los efectos secundarios fueron adversos y iba mal. Entonces, a los 6 meses cambiamos, la doctora Rey me dijo, vamos a cambiar al nivolumab, empezar. Puede ser que este sean los efectos secundarios, aún puede ser peor, pero hay que intentarlo. Entonces empecé con el nivolumab y poco a poco pues he ido, pues ya llevo 3 años y medio. Y parece ser que el medicamento pues se ha quedado estabilizado, ha enroscado al tumor y lo ha dejado ahí sin moverse. Lo ha dejado ahí. Si no lo puedes vencer, rodéalo y que no se mueva. Ni un, cap ni un, ni un. Vull dir que estava jo mateixa com que em trobava bé. Jo mateixa que estava en repòs a casa, allà al sofà, sense fer res, perquè em deien que no fes res, però el teu cos et demana, fes, i jo he anat fent, i vull dir, no m'he estat de res, inclús jo et dic, amb ganes de sortir, de passar-m'ho bé, de ballar, de tot. Pues evidentemente hay cosas que, claro, uno se va cansando más, antes andaba más, ahora ando menos, pero bueno, también tengo 67 años, no es igual que un chaval de 20,
Animo a tothom que sigui valent en tirar endavant, que no s'acobardeixin de pensar, ai, això em faran, no. No te repliegues y no te amagues porque estás perdido. O sea, dale la vuelta a la cabeza, piensa en otras cosas. Si te gusta el fútbol, ve un buen partido de fútbol. Olvídate, olvídate siempre pensando, esto me duele, hay que decírselo al médico. Que estés distraído, en casa que estés distraído. Y luego, todo lo posible de poder salir. Yo le daría molts ánims que ho fes amb tot lo que le diguessin.